Nosaltres, des de l'any passat, que vàrem organitzar una activitat semblant, hem comprovat que a la gent li entusiasma aquesta activitat, perquè no sols és visitar un centre cultural i ja està, sinó que és visitar i participar en la nostra cultura, en la Ruta de la Seda. Estem convençuts que aquests grups que van a vindre avui van a gaudir esplèndidament i esperem que passen bé. A més, ells saben que el Centre UNESCO València sempre estarà al seu costat. Totes les coses que fem en defensa dels valors de la Ruta de la Seda, en treball diplomàtic, de promoció turística, de generar, diguem-ne, este producte d'ordre cultural i turístic arreu del món, però pensem que és molt important també treballar i divulgar en el terreny de les persones en diversitat funcional. Crec que compartir aquest relat que ens identifica com a valencians, conèixer aquest patrimoni, gent de tota la comunitat, de tots els públics, també era un deure d'ordre moral. Per tant, la Seda avui se reconcilia també amb la pròpia diversitat del nostre territori. Esta és una casa de la ciutat, no de la iglesia, és de tota la ciutat perquè és la casa del comerç. Y entonces té el grandíssim honor d'haver sigut la primera del món proposada per la UNESCO, que és una organització mundial de la cultura, perquè tots els ciutadans del món puguen considerar que és sa casa. Avui, els usuaris dels centres ocupacionals hem vingut a València per visitar la ciutat i conèixer especialment tot allò que envolta la Ruta de la Seda. Ens agrada fer aquestes activitats perquè amb elles aprenem molt sobre la nostra comunitat. Coneixem la història, les tradicions, els edificis i la cultura dels nostres avantpassats.
estábamos viendo cómo se hacía la seda, que nos han contado que venía desde China hasta España. Ha habido talleres de pintura y hemos ido también hemos comido aquí también, y ahora ya han puesto música para bailar y todo. ¡Ahora para arriba, para arriba, para arriba! ¡Bien, oye! ¡Bien! ¡Venga! Està superbé organitzat, els ha agradat molt estar en gent normal, anant a un lloc que pot accedir tot el món i té una orientació cultural que a mi m'agrada molt, que ells també tinguin aquesta oportunitat d'anar a veure i a ensenyar-se coses. Todo el día, hemos estado todo el día por aquí y me lo he pasado muy bien. En el baile, lo que más me ha gustado el baile, los abanicos, ha hecho abanicos y ha cosido. Han habido tres aspectos, como han sido el tema cultural, el tema ocio y distracción y baile, y el tema gastronómico, que también ha estado todo muy bien. El hecho de salir de su entorno pues hace ya que sea una motivación y que les cree mucha ilusión. El dia d'avui jo penso que està sent un bon dia perquè és una cosa diferent. Als xics els agrada molt perquè se'n van a passar el dia fora del taller i són coses noves que viuen i jo penso que és una cosa bona per a ells. Pues sí, que nos ha gustado mucho cómo ha estado organizado la Ruta de la Seda, todas las actividades que giran en torno a la seda, los diferentes talleres que se han realizado y las visitas que hemos visto, como la lonja de la seda y el Museo de la Seda. Viva en Valencia.